Automobilisme, a missa de 12 ja hi som, a missa de 2 començarà aquesta impressionant cursa que ens espera a un dels circuits més mítics de la història de la Fórmula 1 i tornem, com bé deia, de vacances després de 4 setmanes. Arriba la recta final, la marató. Durant 3 mesos tindrem 9 curses. Ara els equips ja no poden fallar i els pilots tampoc si volen aconseguir aquest preuat títol mundial. Ara mateix qui lidera la classificació és Fernando Alonso amb 40 punts d'avantatge respecte al segon classificat, respecte a Mark Webber. Avui Fernando Alonso surt des de la 5a posició, però atenció perquè els seus rivals més directes, menys Kimi Raikkonen, que surt tercer, surten darrere seu. Per tant, ho té bé Fernando Alonso si vol seguir ampliant distàncies de cara a aquest tercer títol que tant espera. La primera posició, com bé ha dit el Josep Lluís, és per un Jenson Button, que aquí no només és la primera pole que aconsegueix en aquest circuit, sinó també la primera que aconsegueix amb l'equip McLaren. Més directe, ara mateix el títol de Fernando Alonso. Es porten 40 punts i veurem com els hi va avui als dos pilots de Red Bull. I qui va ser pilot de Red Bull i encara continua a l'òrbita assessorant és David Coulthard. El pilot se'n va anar aquest estiu, va aprofitar les vacances per viatjar, creuar el mar i viatjar fins al continent americà. Se'n va anar a Nova York perquè ja sabeu que si l'any que ve no hi ha Gran Premi a València, el Gran Premi que el substituirà serà el Gran Premi de New Jersey. Doncs allà va anar David Coulthard i atenció, perquè va fer una cosa gairebé impossible i molt complicada amb el motor del seu monoplaça. Escolteu i veureu el que va fer aquest pilot. El circuit de Spa-Francorchamps, concretament el Revolt d'Eau Rouge. Sempre us hem dit que té una pendent impressionant i com que des de casa no ho podeu apreciar, avui us ho vull demostrar tirant aquesta pilota. Dos homes, un Michael Schumacher, l'altre Kimi Raikkonen, que ara mateix passa pel costat nostre perquè es dirigeix ja cap al seu box i és que d'aquí 15 minuts el semàfor es posarà verd perquè els pilots es dirigeixin cap a la graella de sortida. Doncs el retorn de Michael Schumacher, què n'hem de dir? Després dels 7 títols que va aconseguir, des de que ha tornat, la veritat és que no ha aconseguit masses bons resultats, però el palmarès de l'alemany és espectacular. 91 victòries, 155 podis, 69 pols. I a més, aquest cap de setmana celebra la seva cursa número 300. És espectacular els rècords que està aconseguint el pilot de Mercedes. I si Michael Schumacher aquí celebra la seva cursa número 300, la setmana que ve al Gran Premi d'Itàlia a Monza, Pedro Martínez de la Rosa la celebrarà a la seva cursa número 100. Nosaltres ja estem preparant una sorpresa pel mateix Pedro, una sorpresa per tots els espectadors, però sé que molts de vosaltres des de casa sempre heu tingut moltes preguntes per fer-li al català i sobretot d'aquestes 100 curses que ha disputat a la Fórmula 1. Voleu fer-li preguntes al Pedro? Com ho heu de fer? Doncs el mateix Pedro us ho explica. Doncs ja esteu enviant des d'ara mateix les vostres preguntes a hashtag de la Rosa 100 i el Gran Premi de Monza, Pedro Martínez de la Rosa us les contestarà. Aquest any hi ha un català només a la graella de sortida, el mateix Pedro, però esperem que de cara a n'hi hagin com a mínim un mes. El pilot català Jaume Alguersuari, que ja sabeu que va estar 2 temporades i mitja amb Toro Rosso i aquest any no té lloc a l'engraellat, però sí que està negociant amb diferents equips i el mateix Josep Lluís Merlos es posi en verd 30 minuts a 35 perquè comenci aquest Gran Premi de Bèlgica i els pilots fa uns moments estaven ja dirigint-se cap als seus box, com per exemple hem vist Sebastian Vettel i ara Webber, que nosaltres anàvem darrere, el nostre càmera Ferran Figuerola, per no sortir les imatges i ens ha fet aquesta broma i ha estat jugant amb nosaltres, un dels pilots més simpàtics, Mark Webber. També Fernando Alonso se n'ha anat cap al seu box ja per preparar-se. I que és el millor pilot de la graella? Webber, Vettel, Alonso, Schumacher, Raikkonen. Nosaltres a la nostra web esport3.cat/F1 tenim una enquesta oberta que sempre prepara el nostre company Francesc Rosés. Allà vosaltres podeu votar quin creieu que és el millor pilot que actualment està a la graella de Fórmula 1. És Fernando Alonso? Creieu que sí? Doncs entreu i voteu. Precisament avui Fernando Alonso no surt a la millor des de la 5a i em feia dit, no ha guanyat mai aquí, i em feia que no amb la mà, també ens feia una broma, sembla que està l'ambient distès a Ferrari,
Doncs, com dèiem, Fernando Alonso no ha guanyat mai aquí, ha aconseguit una segona posició, la millor resultat el 2005, i atenció, perquè de les 8 ocasions que ha disputat aquí una cursa, en 4 s'ha retirat. Quines són les opcions de Fernando Alonso? Ho veurem d'aquí una estona quan comenci aquesta cursa. I nosaltres, aquí al paddock, hem estat preguntant si creuen que Fernando Alonso és el que té més opcions de guanyar aquest tercer títol mundial. Ho hem fet amb periodistes d'arreu del món, hem agafat una petita selecció representativa de tot el món i això és el que ens han dit els periodistes de la Fórmula 1. Els mecànics de l'equip McLaren veuran la cursa perquè avui pot ser una cursa molt important per aquesta escuderia. Jenson Button surt des de la pole position, és la primera que aconsegueix amb l'equip McLaren, i és que totes les novetats que han anat incorporant al llarg de les 2 últimes curses, tant a Hongria com aquí a Spa, sembla que han funcionat. El nostre company, el nostre enginyer de capçalera, el Joan Villar del Prat, ens explica totes aquestes novetats.